Riu de Bitlles. La vall del riu de Bitlles és un complex industrial a partir del segle XVIII i tenia 29 molins de paper. 29 molins, diguéssim, al llarg del riu. I a Riu de Bitlles poble n'hi havia 12 censats. Parlem del segle XVIII, parlem d'un patrimoni arqueològic brutal, que segueixen drets, buits, i la majoria, diguéssim, caducat. O sigui que és un espai a ocupar directament. Riu de Bitlles Territori d'Art comença amb el Manifest Taronja el 1995. Era un grup de persones que reclamaven que el poble s'apostés per una nova política cultural. Volien evitar l'enderrocament de Cal Ton d'en Pere i ho van aconseguir. I el 1998 va néixer la Bienal d'Art sobre paper de Sant Pere de Riu de Bitlles. Volem que Riu de Bitlles sigui un referent on es fomenti i difongui la cultura i les arts visuals. A Riu de Bitlles hi ha persones que treballen perquè sigui un poble generador d'idees i accions.